al subgrup 2B, mitja dotzena de gols de l'Ascó que el col·loquen com a segon màxim golejador del grup. El primer és de Nico Díaz al minut 3. Empat a la Rapitenca mitjançant Valcárcel, 1-1. Dos gols en els primers 4 minuts de partit. Al 29 arriba el segon dels asconencs per obra d'Adrià Fernández. L'Ascó havia de jugar la setmana passada davant del Gandesa, que com sabeu s'ha retirat, i prèviament havia guanyat 2-1 al Vistalegre. Atenció a aquesta vaselina de Ñoño, minut 33, 3-1 pels locals que estaven dirigits des de la banqueta per Ernest, per sanció del míster principal. Una molt bona ocasió per la Rapitenca, Cristian Valcárcel llança el penal i el porter Alejandro Verdejo refusa una pilota que no entra de miracle. El 4-1 l'aconsegueix Marcel Meseguer de penal a la primera part i a la segona meitat aquest canyardo de Pol Benito estableix el 5-1 per l'Ascó. Tot un golaç que precedeix el segon gol de la Rapitenca que aconsegueix amb el cap Josep Becerra. I el 6-2 final el signa Xavi Jaime des del punt de penal i que el deixa només a un punt dels dos primers classificats, el Gavà i el Vilanova, que va perdre per 3-2 al camp del Sant Ildefons. Una victòria molt especial perquè va estar dedicada al traspàs del pare del futbolista Raúl García. És la victòria del penúltim que li guanya el líder amb aquest primer gol de Naufal al minut 31 de la primera. Aprofitant la tendència i l'eufòria, marca Aniol 2 minuts després. I tot just abans d'arribar al descans, aquest xut col·locat i fort de Marc posa el marcador amb 3-0 favorable al Sant Ildefons. El Vilanova va començar a donar senyals de vida marcant de penal abans d'arribar al descans, mitjançant Pasqua. Aquí teniu el futbolista. I 10 minuts abans del final del partit, Raúl va fer el 3-2 definitiu. Amb molta pressa per intentar remuntar, però no va ser possible. 17 gols en 4 partits en aquest subgrup 2A, repartits així, Ascó 6, Rapitenca 2, Gavà 2, Alcanllà 0, Viladecans 1, Sant Boià 1 i Sant Ildefons 3, Vilanova 2. La classificació liderada pel Vilanova i el Gavà amb 18 punts seguit de l'Ascó, amb 17. Situacions més complicada pel Sant Ildefons amb 8 punts i el Cadià amb 2. Partidàs el que van poder presenciar el municipal del Molí amb aquest primer gol de Juan Carlos al minut 24 de la primera meitat, 1-0 pel Can Vidalet. Amb aquesta victòria parcial dels locals, anem al descans i al minut 5, Jan González es fa una autopassada avançant-se a la sortida del porter i molt hàbilment marca l'empat a 1 pels de Sant Just d'Esvern. Al minut 57, una rematada des de fora de l'àrea amb poca fe, la desvia Aleix i l'envia al fons de la porteria, 2-1. Al 74, possiblement l'MVP del partit, Juan Carlos, fa aquesta jugada personal i bat al porter. 3-1, doblet de Juan Carlos. Gran gol el de Juan Carlos, però potser us agrada més aquest. Aquest golaç també de Picón. Mireu com remata, amb quina habilitat inesperada pel porter. 3-2 al marcador d'un partit que acabaria així. El Martinenc, que venia de guanyar 2 partits seguits, no va poder lligar una tercera victòria. I això que va marcar primer al minut 84 de partit mitjançant Gueri de penal. Com són les coses, al minut 94 empata el Tàrrega i també de penal. L'autor, Didac. El Martinenc es queda 6è i el Tàrrega 8è. 15 gols en aquest subgrup 2B repartits d'aquesta manera. Alcarràs 0, Atlètic Lleida 2, Mollerussa 1, Martorell 4, Martinenc 1, Tàrrega 1, Can Vidalet 3, Atlètic Sant Just 2 i Solsona 0, Borges Blanques 1. De cara a la taula, el Borges Blanques és líder amb 23 punts, seguit del Solsona amb 20 i el Mollerussa amb 19. Una miqueta més a baix, el Martorell és penúltim amb 8 punts i l'Alcarràs tanca la taula amb 7.